La crisi del coronavirus ha destapat la situació del sistema sanitari tant en l'estat espanyol com a Catalunya. Anys de privatitzacions, mercantilitzacions i profundes retallades s'han plasmat en l'espectacle d'aquestes setmanes. L'atenció primària sense mitjans ni recursos suficients per a contenir la pandèmia. Els hospitals col·lapsats amb pacients per terra. Professionals obligats a cedir, a decidir a qui intentaven salvar la vida per falta de respiradors i de recursos. Residències de gent gran en les quals els infectats i les morts sense atenció han estat la tònica general. Centres de minusvàlids psíquics, presons, CIEs i dels quals ni es parla. Hi ha responsables. Els polítics que van aprovar a nivell estatal la llei 1597 o que la van mantenir, i a Catalunya la reforma de les LORS del 1995 que va permetre l'entrada a l'afany de lucre a la sanitat pública. Aquesta va tenir un ampli consens parlamentari i cap partit polític ha proposat la seva derogació. També són responsables els sindicats domesticats que no han defensat l'interès general, empreses i fons de capital de risc que s'han estat lucrant amb aquestes privatitzacions i mercantilitzacions. Jutges que no han vist cap problema en les lleis que desmuntaven la sanitat, la mercantilitzaven i la privatitzaven. I la gran majoria de la població que es va mantenir en silenci mentre tot això ocorria pensant que no l'afectava. Avui la realitat és una altra. Totes i tots hem perdut o conegut algú que ha mort per falta d'assistència o per deficiències en l'atenció. Ni volem ni podem tornar a la situació prèvia a la pandèmia. Els de sempre pretenen fer net i tornar a aquesta situació, en la qual el sistema ja estava profundament desmantellat. El juny del 2019, segons xifres oficials, que estan convenientment maquillades, 168.108 persones esperaven una intervenció quirúrgica a Catalunya, amb un temps mitjà d'espera de gairebé 5 mesos. 322.576 esperaven una primera consulta amb l'especialista, amb un temps mitjà d'espera de més de 3 mesos. Mentrestant, les assegurances i mútues privades, moltes de les que han desaparegut o tancant portes durant la pandèmia, no han deixat de créixer i fer caixa a costa de la nostra salut. Per si això no fos suficient, el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya preveu atorgar gairebé 43.000 euros per pacient ingressat a la UCI amb la Covid-19 a tots els centres que hagin participat de la pandèmia. Això inclou, per suposat, aquelles entitats privades amb afany de lucre. No volem promeses, ni comissions parlamentàries, ni llibres blancs per reconstruir la sanitat, elaborats pels mateixos que ens han portat a aquesta situació. Aquest és un problema de totes. És el moment i la responsabilitat és nostra. Estem obligades a sortir al carrer. Ni un dia, ni dos, sinó tots aquells que siguin necessaris per obligar-los a blindar la sanitat, a revertir tot allò que ens han mercantilitzat i privatitzat, a expulsar l'ànim de lucre de l'atenció sanitària, a establir un sistema digne d'atenció i cura de les nostres persones grans, per a centrar el sistema sanitari en la prevenció, per una sanitat per a totes les persones, per actuar contra els productors de la malaltia, és a dir, per prevenir allò que no sabem curar, perquè els nostres diners es dediquin a garantir l'interès general. No volem mai més morts evitables, no volem mai més negoci amb la nostra sanitat.